Soc en Lluís Ribas i el fundador d'Espai Lluís Ribas ara fa 25 anys. L'Espai Lluís Ribas va néixer per culpa, o no per culpa, per una entrevista que em va fer en Luis de l'Olmo i em va preguntar el funcionament de les galeries, per què es quedaven la comissió que es quedaven i tot això. Jo em vaig limitar, com sempre intento fer, dir la veritat. Es va armar un follon increïble amb el gremi de galeries i van decidir que no vendrien cap quadre meu. Es veu que els va ofendre sentir les veritats. I total, que d'un dia per l'altre em vaig quedar sense cap galeria a Espanya i vaig pensar, si em fan fora les galeries, jo faré la meva pròpia galeria. O sigui, que estic aquí gràcies a la premsa. Estem a 10 de desembre i celebrem els 25 anys d'aquesta galeria amb una exposició per mi molt especial. Molt especial i lliga que, com la gent em coneix, soc una persona que he pintat molt el Mediterrani d'una manera lúdica, una manera bonica, i aquesta exposició és part de l'exposició, perquè aquí no m'hi cap tota, es titula L'altra cara del Mediterrani, i reflexa una mica la tragèdia, aquesta mar que nosaltres la tenim tan idealitzada, blava, les platges, pilotes, nens, el sol. Hi ha una altra mar mediterrània, que és una mar profunda, fosca, que és on s'enfonsen i s'ofeguen moltes il·lusions i moltes esperances de la gent. I avui, per casualitat, perquè no estava planeat així, s'inaugura el dia 10 de desembre, que és el Dia dels Drets Humans. I és fer una reflexió a tota la gent que nosaltres també hem sigut emigrants. Nosaltres també hem marxat a Mèxic, Argentina, Alemanya i a molts llocs per guanyar-se la vida. I tenim d'entendre la gent que ve, acollir-la i intentar tindre empatia amb ells, perquè ells no se'n van per gust. No hi ha ningú que se'n vagi del seu poble per gust, se'n van per pura necessitat. Com ha afectat el Covid amb el sector? Poder d'aquí traurem conseqüències i poder serem capaços de fer un pas endavant i estudiar noves fórmules de relació de l'art amb les persones, amb l'admirador, poder trobarem noves fórmules, no sé quines seran. Jo, com he dit abans, no crec que sigui internet i les xarxes i tot això. Jo crec que l'art és una cosa molt íntima, molt personal, però segurament donem la volta i lograrem que l'art no es mori. Per mi l'art és una manera de viure, és una manera d'expressar-te, és una manera de poder dir les coses, el que tu sents, als altres transmetre o intentar transmetre als altres el que tu penses i el que tu sents.